Quant de menjar malbaratem al final de la setmana? Sabem de quina manera aprofitar-lo? Aquestes són les dues preguntes que s'han posat sobre la taula a la festa de les verdures de tardor del Mercat de Pagès. No cuinar grans quantitats i organitzar amb previsió el menú de la setmana són dos dels consells que hem de tenir en compte per evitar el malbaratament alimentari. Tot i així, és possible que al final de la setmana encara quedin restes de menjar a la nevera. Al Mercat de Pagès de Cardedeu han proposat fins a 3 receptes d'aprofitament amb productes de tardor. El primer que he fet ha sigut un hummus de carbassa. L'hummus, la majoria de la gent el coneix i es fa amb cigrons. El que aquí us he volgut ensenyar és una mica de... A part de que de cigrons es pot fer amb qualsevol altre llegum, és com li podem donar un toc diferent, doncs en aquest cas amb temporada, a la carbassa al forn, que li dona un puntet dolç molt curiós i agradable. En aquesta època de l'any, els mercats s'omplen de fruites i verdures, tant de la temporada d'estiu com de la d'hivern. Els agricultors la coneixen com l'estació de traspàs. S'acaba tot el tomàquet, esvergínia, pebrot i carbassó d'estiu i començam a tenir tot el que és la crucífera, les cols, bròquil, coliflor, col de Brussel·les, tot el que sigui col. Llavors hi ha aquesta barreja a la tardor que tenim una mica de tot. Altres verdures, com la bleda, l'enciam i la remolatxa, les podem trobar durant tot l'any. El canvi de temperatura dels darrers dies i les precipitacions abundants i intermitents no afavoreixen el seu conreu. És un clima que treu les plagues. Per exemple, el pugó, li encanta que hi hagi humitat i que si a sobre, després del migdia, ve una mica de solete i una mica de calor, entre la humitat, que hi hagi aigua i que és la vida, només una mica de calor, les plagues ens enjalen tot. També aquest any ha caigut molta més pluja, tot inundat, que no podem ni entrar al camp ni treballar, has d'esperar que poder llaurar perquè si està tot moll no pots entrar. I són uns alts i baixos que no s'ha d'anar manegant com puguem. Una de les mesures preventives més habituals en l'agricultura ecològica per acabar amb elles és el sabó potàssic en substitució dels insecticides. Com explicaríem la guerra de Síria a un nen i la utilització d'armes químiques? Han d'estar els infants informats del que passa al món? Algunes d'aquestes preguntes s'han respost en el marc d'una xerrada organitzada per la Comissió de Formació de l'Escola Can Manent de Cardedeu, una xerrada conduïda per Laia Cervera, directora i presentadora de l'informatiu infantil de TV3. Explicar els conflictes bèl·lics, el dol o simplement el que passa al món no és una tasca fàcil perquè l'entenguin els infants i moltes vegades es tendeix a ometre informació per por a no saber com explicar-ho o perquè ni nosaltres mateixos ho entenem. És per aquest motiu que s'ha organitzat una xerrada a l'Escola Can Manent, on la directora i presentadora de l'InfoK, Laia Cervera, ha explicat la manera de funcionar del programa i com s'han d'explicar les notícies als nens i nenes i per què. Que els nens formen part d'aquesta actualitat. Primer tenen dret a estar informats i tenen dret també a participar d'aquesta informació. I als adults els hem d'oferir un espai on aquesta informació estigui explicada perquè ells l'entenguin i perquè ells hi puguin participar. I aquest espai doncs, seria l'InfoK. Qualsevol tema pot ser explicat, cosa que no vol dir que qualsevol imatge pugui ser ensenyada. Però si tenim precaució amb les imatges, anem amb molta cura amb el que ensenyem, creiem que qualsevol cosa pot ser explicada perquè es pugui entendre i creiem que precisament si hi ha notícies difícils que el que fan és angoixar els nens, si les entenen, traurem part d'aquesta angoixa. Aquesta xerrada ha sorgit de la Comissió de Formació de l'Escola Can Manent, que està formada per professors i professores del centre i també per mares i pares que van trobar necessària aquesta xerrada. Arrel dels successos que estan passant i que han passat d'aquest últim any, també arrel de la necessitat de poder explicar als nostres fills i filles l'actualitat, com funciona, i també en relació a la necessitat que tenen els nens de que siguin respostes de les seves preguntes, i en base també a la Declaració dels Drets dels Infants que existeix, pues, vam veure una necessitat que la comunitat educativa tenia de com tenir unes eines o estratègies per explicar aquesta actualitat. Dubtes sobre una actualitat que després d'aquesta xerrada, a la qual hi han assistit tant membres de la comunitat educativa com pares i mares, han quedat majoritàriament resolts. L'Ajuntament de Cardedeu ja ha rebut els projectes encarregats a una consultora ambiental i energètica per a la implantació d'energia fotovoltaica a les escoles Ramon Massip, Dolors Granés i Milenari, amb la finalitat que siguin equipaments autosuficients energèticament.
L'Ajuntament de Cardedeu ja ha rebut els projectes per a la implantació de generació fotovoltaica a les escoles Ramon Massip, Dolors Graners i Mil·lenari, amb la finalitat que siguin equipaments autosuficients energèticament i al màxim d'eficients. Els projectes contemplen la instal·lació d'un parc fotovoltaic i bateries al sostre dels dos centres escolars. El que volem és fer equipaments i amb la millora de l'eficiència de les plaques solars i amb la millora de la capacitat de les bateries, fer equipaments que siguin autosuficients. Per això hem de calcular doncs, quin és el consum que té aquest equipament, un consum diari, un consum setmanal, un consum anual, anar establint tota una corba de consum estimada, tot això està guardat en els comptadors i en els sistemes de control dels equipaments, i amb aquest consum també dimensionar què podem tenir perquè amb un sol normal, no? Amb uns dies de sol normal, les bateries es carreguin a través de tota l'energia que es pot generar a través de les plaques solars i aquestes bateries ens donin almenys una certa autonomia. El projecte contempla la instal·lació de bateries per garantir l'abastiment durant la nit i un període mínim de 2 dies de consum a cada equipament. I a més preveu la possibilitat d'enviar l'energia sobrant a un altre equipament municipal quan l'escola estigui tancada. També, a més, ho hem dimensionat perquè les escoles a l'estiu no estan en ple funcionament. Per tant, aquest cas que tenim aquí darrere, no, de l'escola Graners, té molt a prop Can Borràs i no seria difícil fer un sistema que quan hi hagi excedents, sobretot això, pensant en l'estiu, alimentés equipaments com el de Can Borràs, que hi ha doncs una part dels serveis a les persones i també a la policia local. I, per tant, doncs, d'alguna manera ho hem dimensionat així. Clar, l'objectiu final és que hi hagi diferents... L'objectiu a molt llarg termini, o a llarg termini, és que hi ha molt diferents punts de generació d'energia i que no siguin únicament per ells, sinó que també doncs, aquesta energia es vagi repartint. No? Degut a l'alt cost de la instal·lació, el consistori ha demanat una subvenció a l'IDAE a través de la Diputació de Barcelona i que es resoldrà durant el 2019. Tot i així, i en cas de que l'Ajuntament s'hagués de fer càrrec dels aproximadament 200.000 euros que costa la instal·lació a cada centre educatiu, es calcula que la despesa quedaria amortitzada en aproximadament uns 10 anys. Unes 80 persones han participat a la darrera campanya de donació de sang del Banc de Sang i Teixits de Cardedeu, que s'ha celebrat durant 2 jornades a l'edifici de Can Borràs. Una quantitat que, tot i ser més elevada de la que s'esperava, tenint en compte el pont de Tots Sants, encara queda lluny de la que es necessita per tenir reserves suficients als hospitals. Bona resposta per part dels cardedeuencs en la darrera campanya de donació de sang del Banc de Teixits. Uns 40 litres de sang que s'han recollit durant les 2 jornades que els tècnics del Banc de Teixits han estat instal·lats a l'edifici de Can Borràs. Tot i així, es tracta d'una xifra que podria millorar molt si s'aconsegueix conscienciar millor a la societat. També s'ha de tenir en compte que hi ha diferents tipus de sang i que algunes poden ajudar molt més en casos d'urgència. La que més es necessita sempre i és més rara és la sèrum negatiu, que és el donant universal. I llavors, clar, no és que hi ha poca gent que és seronegatiu i el que passa és que quan hi ha un accident, hi ha un moment que no es pot analitzar el grup sanguini de la persona que la necessita, sempre es va tirant d'aquí, les reserves sempre són baixes de seronegatiu. Llavors, és la que més falta fa, però bueno, totes. La sang recollida va parar al Banc de Sang i Teixits, que serà l'encarregada de distribuir-la. Per poder donar sang cal pesar més de 50 quilos, ser major d'edat, no tenir cap malaltia i no estar embarassada. A partir d'aquests requisits inicials, els donants realitzen una entrevista amb el metge del banc, que dona el vistiplau definitiu. Ara el repte és veure si durant la propera campanya s'aconsegueix millorar la xifra de donacions al municipi. Aquest dissabte, l'escriptor de l'últim Premi Sant Jordi de novel·la, Joan Lluís Lluís, venia a Cardedeu per presentar el llibre Jo sóc aquell que va matar Franco. La Clara Martínez va ser l'encarregada de dirigir el vermut literari a la sala del Petit Arambana. L'Agustí Vilamat neix l'any 1916 a Solsona, uns anys més tard acaba vivint a Barcelona. Un jove apassionat per la literatura i la llengua catalana que amb l'esclat de la Guerra Civil acaba al camp de concentració d'Argelers, tot just quan l'exèrcit franquista a França el bombardeja. Doncs m'interessava molt el personatge de l'Agustí, que és el personatge principal, i com a través de tots els fets històrics que van succeint, doncs hi ha aquesta presència constant de l'amor cap a la llengua catalana i la defensa que en fa ell
com a Agustí, en aquest cas. Joan Lluís Lluís presentava el seu llibre Jo sóc aquell que va matar Franco a la sala del Petit Tarambana, acompanyat de la periodista Clara Martínez. Tots dos, i amb l'ajuda dels assistents, feien un recorregut pel llibre tractant tant temes de guerra i postguerra com temes actuals sobre la relació del llibre amb el moment actual que estem vivint. Com seria l'Agustí Vilamat si hi visqués ara mateix? Si l'Agustí Vilamat hagués viscut prou anys per arribar fins avui, estaria manifestant-se en favor dels presos polítics, portaria un llaç groc i des de la seva edat més que venerable, perquè tindria 102 anys, faria el que podria per la llengua catalana i per Catalunya. El pròxim vermut literari serà amb la cardedeuenca Eva Baltasar i el seu llibre Parmagel, el proper dissabte 1 de desembre. El Festival de Poesia Mentà de Cardedeu, el PAM, ha donat el tret de sortida a la cerveseria Sant Jordi amb un vermut poètic del llibre La Terra Sagna, els poetes de l'1 d'octubre. Es tracta d'un llibre editat per Edicions Albí que recull poesies de més d'un centenar de poetes i poeteses d'arreu de Catalunya, les Illes Balears i el País Valencià. La cerveseria Sant Jordi ha estat l'escenari del primer acte del PAM, el Poesia Mentà de Cardedeu. Aquest cop l'1 d'octubre ha estat el protagonista del vermut poètic del llibre La Terra Sagna, els poetes de l'1 d'octubre, un recull de poesies de 106 autors d'arreu dels Països Catalans. Jo Mauc és qui es va encarregar de cercar tots aquests escriptors per crear aquest recull de poesies sobre els fets ocorreguts l'1 d'octubre de 2017. Era justament després de l'1 d'octubre, ens va semblar que havíem de contribuir d'alguna manera, sobretot donant veu als poetes d'arreu dels Països Catalans perquè poguessin, en fi, lliurement expressar una mica doncs, el que havien viscut, el que havien sentit el dia 1 d'octubre del 2017. I d'aquí va sorgir la iniciativa, ens vam posar en contacte amb un gran nombre de poetes d'arreu del país i la resposta va ser extraordinària. Aquest poemari consta d'autors de totes les generacions, fins i tot hi ha alguns que es porten 70 anys entre ells. Una cosa extraordinària és que hi ha 70 anys de diferència entre el poeta més gran i el poeta més jove, 70 anys. És a dir, que això és una cosa que ens va també emocionar i després veure que hi ha gent d'arreu de la geografia catalana, però també del País Valencià, de les Illes, i bé, i el resultat doncs, és aquest que avui tenim el goig també de presentar aquí al PAM de Cardedeu. A més, aquest llibre porta una dedicatòria especial per en Roger Espanyol, músic català que va perdre un ull l'1 d'octubre del 2017 a causa d'una pilota de goma durant les intervencions de la policia espanyola a prop de l'Institut Ramon Llull de Barcelona. Sí, això també és una cosa que ens va sortir del cor de seguida, no perquè el coneguéssim personalment, després ho hem fet, però vaig a través d'un amic de periodista vaig aconseguir posar-me en contacte amb el Roger Espanyol i per expressar-li, diguem-ne, que nosaltres volíem dedicar-li aquest llibre, no? I bé, la veritat és que ell de seguida va dir que estava molt sorprès, molt content. Realment ho ha agraït moltíssim, ha vingut a alguna de les presentacions que hem fet, fins i tot també, i la veritat és que pensem que, en certa manera, ell representa, encarna una mica, si vols, d'una manera una mica simbòlica, una mica totes les víctimes de l'1 d'octubre. No? Durant l'acte, poetes com Montserrat Eloi, Jaume Ferrer o Albert Claramunt han recitat diverses poesies recollides en aquest volum, els beneficis del qual han destinats a l'Associació Catalana pels Drets Civils. Si heu passat aquesta setmana per la plaça Sant Corneli, ara heu vist la iurta que hi ha muntada. Aquesta és la carpa de circ dels Galindos, que presenten el seu nou espectacle, anomenat Petites Bestieses. Durant la setmana han fet l'espectacle per les escoles, però aquest cap de setmana ha estat obert a tot el públic. L'Aran té 16 anys i actualment està estudiant primer de batxillerat plàstic. Compagina els seus estudis amb Petites Bestieses, el nou espectacle de Los Galindos. En aquesta ocasió, un espectacle que combina acrobàcies i música entre joves i adults.
els joves de petites bestieses fan entre tercer d'ESO i primer de batxillerat. Cada any fan el circ de Nadal durant les vacances de l'escola. Aquest any han incorporat el circ de tardor i han hagut de demanar permís per no anar a classe. Home, ara mateix hauríem d'estar a l'escola, però ja hem avisat que aquests dies no hi serem i després, quan tornem, haurem de recuperar feina. Si tenim exàmens, els haurem de fer un altre dia o a les tardes. Però en general no és molt problema, perquè els professors ja ho saben i ja ho tenen en compte. Petites bestieses són les petites coses que agraden a la Bruna, la Berta, en Maurici, l'Aran i la Mariana, els cinc joves que actuen i que mostren al públic allò que més els agrada del circ. Pues, els Galindos és una companyia com una mica a part i ells fan diferents espectacles i l'any passat vam decidir tots de fer un espectacle conjunt perquè ens coneixíem de l'institut, el circ i música i això. I llavors ens vam ajuntar i cadascú va ficar com un número, o vam fer números en el moment, i llavors vam fer aquest espectacle. Los Galindos van instaurar la seva iurta a la plaça de Sant Corneli de Cardedeu durant aquest cap de setmana. Ara, al desembre, estaran al Mercat de les Flors. Com es diu Circiense en català? Ho porto pensant... Música, poesia i narració. Aquests han estat els ingredients en la darrera sessió de contes al Pla de la Calma. Un públic molt fidel en un espai molt íntim ha pogut gaudir d'un recull dels millors poemes de Miguel Hernández i conèixer la història d'amor del poeta i la seva esposa. Hi ha cos al piano acompanya les paraules de José Manuel Garzón, el narrador nascut a Elx que dona veu a les cartes de Miguel Hernández. Unes cartes que guarda la dona del poeta i que va compartir amb l'artista. El resultat és Palabras de Miguel. No sé què és de mi oreja sin tu acento. Palabras de Miguel explica la història d'amor del poeta valencià i la seva esposa, Josefina Manresa. Les anècdotes dels poemes, les cançons i els fragments de la correspondència reflecteixen les quatre etapes de la seva relació, des que eren nuvis fins a la mort de Miguel Hernández. L'espectacle ha fet parada a diferents escenaris de Catalunya, entre ells el Teatre Barcelona. En aquesta ocasió l'han pogut gaudir els cardedeuencs en un espai molt íntim, al Pla de la Calma. És un espai que té una màgia molt especial. I sí, seguirem aquí i la idea és aquesta, no? Una mica tots juntets aquí, dona una sensació doncs, com les paraules, no? I les contes que ens acompanyen. Aquesta és la segona sessió de l'actual cicle de contes del Pla de la Calma. Ja fa 6 temporades que la narradora Alicia Molina el programa en aquest espai. Ahir es va organitzar una passejada pels carrers de Cardedeu fins a arribar al cementiri municipal, una obra considerada d'estil noucentista amb alguns elements modernistes. L'arquitecte Manel Joaquim Raspall va ser l'artífex d'aquesta mostra d'arquitectura funerària que acull diferents elements característics de l'època. L'arquitecte Manel Joaquim Raspall va publicar al diari La Comarca el 1917 com havia de ser un cementiri. Segons Raspall, havia de ser sentimentalment artístic, artísticament trist, constructivament seriós, sòbriament monumental, pictòricament romàntic, decorativament místic i simbòlicament religiós. Tots aquests aspectes els podem trobar al cementiri municipal de Cardedeu. És molt unitari tot ell, i ara ens costa molt explicar-lo a partir de diferents elements, sinó que en tot moment has de ser molt conscient de tot l'entorn i de tot l'espai, perquè l'espai ho concep així, no? com tot un espai, un conjunt, i ara sí que hi ha alguns panteons singulars, com el de la família Viadell, de la família Arquer, els grups de nínxols de Sant Ramon i Sant Francesc, però sempre sent molt conscient de tot l'espai, fins i tot de tota la zona perimetral on hi ha els nínxols, que clar, és on s'hi situa la pèrgola o el pou. Llavors es fa difícil trobar un element únic, sinó que és un conjunt molt ben orquestrat pel propi Raspall, amb l'arbreda, els diferents pins. Quan te'l mires de fora, el veus totalment en conjunció amb el bosquet que hi ha al costat, és una continuïtat. Alguns dels panteons més significatius que es poden trobar en aquest cementiri noucentista són el de la família Viader, coneguts per ser els creadors de la famosa beguda làctia anomenada cacaolat. També s'hi pot trobar el panteó de la família Mata Diomé. Aquest, però, no és originari d'aquest cementiri, sinó que es va traslladar de l'antic espai funerari que hi havia a la plaça Joan Alsina.
Núria Bàguena, llicenciada en Humanitats, investiga sobre l'evolució i la història de les cuines del món. Ella ha estat l'encarregada de la xerrada Una mirada culinària a l'art. A través de diferents diapositives, Bàguena ha fet un recorregut per diferents obres d'art per fer veure als assistents la gran quantitat d'informació sobre la societat del moment que es pot obtenir a través d'una pintura. Núria Bàguena és professora i assessora de patrimoni culinari. Investiga sobre l'evolució i la història de les cuines del món. És col·laboradora habitual a diferents mitjans de comunicació i ha participat com a assessora a sèries de ficció com La Riera de TV3. Ella ha estat l'encarregada de conduir la darrera activitat del Museu Arxiu Tomàs Balvell, un passeig per la història de la cuina a través de la mirada dels pintors. Jo recordo fa molts anys quan vaig començar que deien que no hi havia imatges de cuina en els quadres, i era mentida, no els coneixíem, perquè jo n'he trobat mils, jo només sola en tinc 3.000. I n'hi ha molts, n'hi ha molts. I a més, pensa que els bodegons, que són un dels gèneres, va estar desvirtuat fins al segle XX, era com un subgènere de la pintura, però avui en dia és un gran gènere i hi ha molts pintors, en Goya tots, en Picasso tots, en Matisse tots, han fet bodegons, natures mortes també. Des de les primeres civilitzacions tenim imatges de natures mortes, de mercats, de cuiners i de cuines. L'art és una de les fonts de documentació més importants de la cuina. Segons Bàguena, a través de la pintura i de la representació de banquets, cuines o taules parades, podem conèixer com era la societat del moment, quins eren els seus costums i diferenciar la situació econòmica d'aquells que protagonitzen una imatge. I parlem ara de la ratafia, perquè aquest cap de setmana a Cardedeu hi haurà la festa de la ratafia, una festa en honor a l'àvia Maria, una de les impulsores d'ensenyar a fer ratafia al poble. Ens hem acostat fins al Tarambana per saber com serà la festa d'enguany. Beguda dolça que es pren com a aperitiu i que pot estar feta amb mistela o amb suc de nou moscada. Parlem de la ratafia, una beguda feta d'aiguardent, elaborada tradicionalment a les comarques de Catalunya. La millor època per fer-ne a casa és des del maig fins al dia de Sant Joan, ja que és quan hi trobem les herbes que es necessiten per la seva elaboració. La recepta més antiga és de l'any 1842 i prové de la comarca de la Selva. A Cardedeu, però, també fa molts anys que s'elabora aquesta beguda digestiva. La ratafia de Cardedeu, la que conec, a part de la que cadascú fa a casa seva, és la de la iaia Maria. La iaia Maria és una iaia de gairebé centenària, per molt poc, i que ens va animar a fer ratafia i que hem anat molt, durant molts anys al jardí de casa seva, on té totes les plantes plantades, i d'allà agafàvem bocinets i fèiem la nostra ratafia. Com a mostra d'agraïment, el Tarambana fa 8 anys que organitza la festa de la ratafia, una festa on la beguda digestiva és la protagonista i on es podran trobar tot tipus d'activitats, des de l'elaboració de ratafia casolana fins a un concurs de cuina amb ratafia. El cap de setmana de la ratafia començarà dijous i acabarà diumenge amb un concert de Cris Juanico. El filòsof Erich Fromm ja va parlar al segle passat d'una societat sense sentit que centrava esforços en humanitzar les màquines i on la part humana quedava absorbida per la tecnologia. A partir d'aquesta base de pensament s'ha desenvolupat la darrera conferència de l'Aula de Cultura. Jaume Pigem, autor del llibre Àngeles o Robots, ha estat l'encarregat de posar la societat actual a debat en la seva conferència anomenada Homes o Robots. Homes o robots, la tendència de la societat actual a robotitzar les persones d'una banda o a personalitzar els robots d'una altra, era un escenari que el psicoanalista Erich Fromm ja havia avançat en el seu assaig La condició humana actual. Aquest ha estat el tema central de la darrera conferència de l'Aula de Cultura. El filòsof Jordi Pigem, autor del llibre Àngeles o Robots, la interioritat humana en la societat hipertecnològica, i un dels participants del llibre Humanos o Posthumanos, ha estat l'encarregat d'obrir el debat sobre aquesta enfatització per les màquines que ens ha fet desconnectar del real i la natura. Tot allò que és orgànic, que és viu, d'una banda té experiència del seu entorn, fins i tot els bacteris, les plantes, tota mena d'animals. Tenim articles científics a les meves revistes que ens parlen de l'experiència i fins i tot la intel·ligència de tota forma de vida. Les màquines, en canvi, no tenen experiència. El traductor de Google, de tant en tant, pot donar una bona traducció d'una línia d'un poema, generalment no, però alguna vegada ho pot fer. Però suposant que ho faci, suposant que sigui una bona traducció, no ha entès res.
simplement sap que blau, blue i taula, table, però no entén res. En canvi, les persones, els organismes, experimentem. De manera que el que s'anomena intel·ligència artificial és tan intel·ligència com una flor artificial és una flor. Una flor artificial és una cosa que te la mires de lluny i sembla una flor. Quan la toques, és de plàstic, no està viva, no té olor, no és una flor. La intel·ligència artificial sembla intel·ligència, però no és, simplement capacitat de càlcul programada prèviament. Segons l'assaig escrit per Fromm, aquesta tendència farà que els humans es destrueixin finalment a si mateixos, ja que seran incapaços d'entendre el sentit del món que hauran creat. Jordi Pigem comparteix aquesta idea de la creació d'un món que cada cop té menys sentit i on la tecnologia ha deixat de ser una eina per ser un element substitutiu de la realitat. Segons Pigem, la societat necessita urgentment reconnectar amb la natura i la realitat i substituir teclats per cares reals. Aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb un nou programa dels companys de BioTV Territori Contemporani, amb l'artista Marcel Pey. Nosaltres tornarem dijous amb un nou Cardedeu informatiu en directe i també amb el punt de trobada amb noves entrevistes i reportatges sobre el que ha passat o passarà a la nostra vila. Que passeu una bona setmana. Aquest és el preu dels vostres desitjos.